La decisió del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que anul·la bona part del decret que regula l'ús del català a l'escola, és un atac directe a l'escola catalana, al gran consens que l'empara i a la sobirania de les nostres institucions. Aquesta decisió no millora l'aprenentatge de cap infant. Només entorpeix la feina de milers de docents i escoles i debilita les eines que garanteixen l'acollida, la plena capacitació de l'alumnat i la cohesió. A les aules cal estabilitat, recursos i criteri educatiu i no permanents incursions judicials. La moció que presentem del suport al model lingüístic educatiu de Catalunya i en contra de la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya defensa un dels pilars fonamentals del nostre sistema educatiu, el model d'escola catalana, que porta més de 40 anys funcionant i que ha assegurat que tot l'alumnat, independentment del seu origen familiar o cultural, acabi l'escolarització obligatòria dominant tant el català com el castellà. L'escola catalana és molt més que un espai d'aprenentatge, és un motor de cohesió i de convivència. En una societat plural i diversa on conviuen més de 300 llengües, el català actua com a llengua de trobada i de comunitat i facilita l'arrelament i la integració. I això no ho diem només nosaltres. El 2011 la Comissió Europea va elogiar el nostre sistema com un exemple d'èxit capaç d'assegurar competències en català i castellà i a més fomentar l'aprenentatge d'altres idiomes. La immersió lingüística és un recurs pedagògic avalat per experts, reconegut internacionalment i que ha garantit igualtat d'oportunitats a generacions senceres. En aquest sentit, les dades són clares. Els estudis educatius i les enquestes d'usos lingüístics mostren que el coneixement d'ambdues llengües és pràcticament universal a Catalunya. Aquesta sentència pretén limitar l'aprenentatge i l'ús del català entre les noves generacions, perjudicant tot l'alumnat, però especialment aquells que no el tenen a casa i necessiten l'escola per poder-hi accedir. El model d'escola catalana és plenament legal, avalat per més del 80% del Parlament i per organismes internacionals com l'ONU i el Consell d'Europa. I sobretot és el que millor garanteix que tot l'alumnat aprengui més i tingui les mateixes oportunitats, vingui d'on vingui. El decret 91/2024 de règim lingüístic del sistema educatiu no universitari té entre les seves finalitats enfortir el model lingüístic del sistema educatiu determinant la presència de les llengües oficials exclusivament amb criteris pedagògics i adequar-lo a la realitat social i educativa. També estableix que no poden aplicar-se percentatges, proporcions o paràmetres numèrics en l'ensenyament de les llengües. En qualsevol democràcia madura, el model d'escola respon a decisions col·lectives i educatives i no a imposicions judicials. No correspon als tribunals decidir models pedagògics ni imposar percentatges. La separació de poders implica que el disseny i el desenvolupament del sistema educatiu són competència de les institucions educatives i dels experts que coneixen la realitat de les aules. Per tot el que hem exposat en aquesta moció, demanem que l'Ajuntament de Cornellà expressi el seu ferm suport al model lingüístic educatiu a Catalunya. Exigim que el Govern de la Generalitat presenti amb urgència recurs de cassació contra la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que es refermi el compromís d'aquest Ajuntament en la defensa de la llengua catalana com a element central de cohesió, inclusió i identitat, especialment en l'àmbit educatiu. I que es rebutgin els intents de politització o judicialització del model lingüístic educatiu, així com qualsevol ingerència que vulneri les competències en matèria educativa reconegudes a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i a la Llei d'Educació de Catalunya. Moltes gràcies.